Entrega el Premi Ricard Balada. Hola a tothom. Així doncs, el guanyador al Premi Gaudí a la millor fotografia és per Takuro Takeuchi per segundo premio. Té arrels japoneses, però Takuro Takeuchi és badaloní. I Isaki Lacuesta, a qui avui enyorem molt en aquesta gala, ha donat la seva primera oportunitat com a director de fotografia a Takeuchi, al cinema, després d'haver fet publicitat junts i la sèrie Apagón. Abraçada amb Pol Rodríguez. I això sí que és entrar per la porta gran. Gaudí merescut per una fotografia molt acurada i clau per donar el look analògic i psicodèlic a Segundo Premio. I per fer-nos tornar als 90, a la dècada en què la banda granadina, Los Planetas, triomfava a l'escena musical indie. Uf, com impressiona. Bona nit, moltes gràcies a tots i a totes. Volia agrair al Pol, per exemple, que està aquí. Començo per tu. Moltes gràcies per tot. Ets una força de la naturalesa i un directe amb un talent bestial i ha sigut espectacular compartir camí amb tu. També els productors, a Cristóbal, l'Edmond, la Marta, que no està aquí, i a tota la resta. Què més? També a l'equip de fotografia. Pujo aquí en representació de tots ells i elles, del Mario, que és un germà per mi, la Gara, l'Adri, el Juanlu, el Juan, l'Aramburu, l'Urreta Vizcaya, tots ells, i la Gina, el Bernat Sant Pol, que està per aquí també, a la meva família, a ma mare, la Jenny, que va pencar com una loca, a la Vero, la meva dona, Vero, te quiero, muchas gracias. I també volia dedicar a l'Isaki, que no està aquí avui. Moltes gràcies, Isaki. Ets un far per mi. Caminar al teu costat és un plaer. Soc molt afortunat. I gràcies per ensenyar-me tant. I també volia dedicar a Joan Vallès, un amic meu que està passant mala època. I no sé qui més... Em quedo aquí, m'agradaria a veure si l'Edu també... Antoni Latorre, que em diu per aquí també. A veure si l'Edu m'agradaria a mi que em ruixés per aquí una miqueta. Segur que em deixo algú. Va, fotem-li. I Takuro, que ha vacilat. Gràcies a tots. Ha vacilat a Eduard Sola. Primer Gaudí per Segundo Premio.